l'haguessin canviat. Jo què sé, que la princesa li donava a Sant Jordi. Bona tarda, benvinguts i benvingudes. Un any més, Montblanc es vesteix de gala per commemorar la valenta gesta del cavaller Jordi i la princesa. A continuació, us presentarem els nobles de la vila i la família reial, que ens acompanyaran en la celebració d'una diada tan especial, la Diada de Sant Jordi. Els nobles de la casa Gener, nissaga montblanquina fidel, en primer lloc, al poble i després al seu rei. Aquesta família, senyora del castell de Puiggròs, ha arrelat a la vila com el gener verd que llueix en el seu escut. Els seus colors són el verd de l'esperança i l'or de la constància i la saviesa. Seva és la virtut de donar ànims als vilatans quan l'adversitat repta per entre les muralles. Els nobles de la casa Alenyà, nobles de Montblanc, grans mecenes de les arts i del coneixement, vetllen per la bona conservació i difusió dels documents més antics. Els d'Alenyà són la mà que desafia la memòria i que escriu la història dels seus temps. Ostenten el seu llinatge amb gran saviesa i dignitat. Els nobles de la casa Vilafranca, els més nobles, si això fos possible, a Montblanc. Castlans del nostre poble,
Ells van veure néixer aquesta vila i l'enalteixen amb la integritat i la lleialtat que pregonen els colors del seu escut. El veguer de Montblanc, representant del rei a la vila des de 1163. Governa i administra justícia en nom de la corona a 71 pobles de la comarca, des de Vallfogona de Riucorb fins a Tivissa i des de l'Albi fins al Priorat. Nobles per dignitat, heus aquí la casa reial, símbol de la realesa per la ducal vila de Montblanc. Els reis estimats per tot el poble i fidelment servits per les cases nobles de la vila i el Principat. Descendents de Ramon Berenguer IV, que l'any 1155 va otorgar a Pere Berenguer la vicaria i la batllia de Vilasalva, el primer nucli de població situat entre els rius Anguera i Francolí, i que també, per ordre reial, és un trasllat a Monttern, Montblanc.
Els fets que us explicaré avui van passar fa molts i molts anys, fins que segles més tard, Anna de Valldaura i Joan Amades van posar per escrit la victòria del cavaller Jordi contra el drac, convertint-la així en llegenda. Però és que aquesta història mai ningú l'ha explicat des de la meva mirada. Per si no us n'havíeu adonat, pel meu elegant vestit vermell i per la meva bellesa, jo sóc la Rosa. I avui us vinc a explicar aquesta història tal i com jo la vaig viure. Vaig néixer de la maldat més profunda i em vaig obrir pas a través de la sang del drac. La malícia i la tristesa va regnar a Montblanc durant molt de temps, fins que, uns dies més tard, Sant Jordi i la princesa van acabar amb tot allò que tant patiment havia causat a la vila de Montblanc. I de la sang del drac en sortí un roser. Temeu, la bèstia és morta i amb la seva sang queden sepultades les nostres morts. De les entranyes de la terra, fruit de la mort, en neix la vida. Rebeu aquesta rosa com a símbol d'amor, de vida i d'esperança. De bon grat accepto el vostre present per recordar el dia en què la llum ha vençut a les tenebres i hem sortit victoriosos d'aquesta lluita compartida. Ja està, no? El drac era mort i de la seva sang naixia jo, convertint tota la malícia en un roser esplendorós. Es va celebrar a tot el poble. Está guapo,
la pell de gallina. Sí, sí. No, l'any que ve ja fem algo. L'any que ve banderes. Però en sèrio, La Olaya no. Fins i tot, nobles i família real van organitzar un festí en honor a la gesta dels vencedors. Però no us penseu que d'aquella gesta en vaig quedar perfecta i il·lesa. Soc bonica i delicada. I tinc aquest color vermell sang que atrau i encisa. Però cal anar amb compte, perquè el drac em va deixar part de la seva maldat, les espines. I com molt bé diuen, si vols la rosa, t'hauràs de punxar. I és que, igual que jo, totes les persones també en teniu d'espines. Imperfeccions que us complementen i us fan ser qui sou. Únics. Tots tenim una identitat
i una història. I és gràcies a les espines, a aquestes imperfeccions que em va deixar el drac, que puc recordar cada dia la bellesa del meu naixement i la fortalesa que porto a dins. Us acabo d'explicar el meu naixement i el passat d'una tradició que arriba fins a dia d'avui. Però i ara, què? No us penseu que el dia de Sant Jordi el passo sola. I és que cada 23 d'abril també és el dia del llibre. I és per això que tots els carrers i places de Catalunya omplen de paradetes de floristeries i llibreries a l'aire lliure, perquè tots nosaltres en puguem gaudir.
N'estic segura que tots els que esteu avui aquí us heu passejat pels vostres pobles i les vostres ciutats buscant aquell llibre que tant us agradava, o llegint les contracobertes, o mirant les imatges o il·lustracions que amaguen a dins. Amics i amigues, no oblideu que com més llibres llegim, més lliures serem. I és que m'omple de tendresa que encara a dia d'avui es segueixin regalant roses i llibres. I avui, dia 23 d'abril, és ben fàcil que els petits actes d'afecte i amor encara hi siguin, no? Corredisses a última hora per aconseguir una rosa, abraçades d'agraïment al rebre-la, mirades de complicitat, amors que es reafirmen any rere any, o fins i tot alguna parella que regalarà una rosa per primera vegada.
és que els petits actes d'afecte, d'amor, de tendresa, els podem demostrar de moltes maneres diferents. L'amor de mare a mare, de pare a fill, de germans i germanes, d'amics i amigues, l'amor romàntic, l'amor fraternal, tots els amors que us pugueu imaginar. Però l'amor també s'acaba, es trenca i varia. Com jo, que em vaig assecant. Però sóc resilient i cada any torno a omplir les vostres cases i els vostres carrers. Igual que l'amor, que torna a omplir les vostres vides de color. I recordeu, cada 23 d'abril, les roses i els llibres, en símbol d'amor, ho tornem a omplir tot. Aquesta mostra d'amor no és només entre parelles, sinó també de pares i mares, de fills i filles, companys més que companys, amics i amigues, amics virtuals, fins i tot a una mateixa. És aquell dia especial de l'any per recordar i valorar a tothom a qui estimem. I no hem d'oblidar que l'amor s'hauria de celebrar cada dia de l'any, en forma de regal, amb una abraçada, amb petons i carícies i amb paraules o mirades. Perquè avui i cada dia celebrem l'amor. Visca Sant Jordi! Visca la princesa! I visca Catalunya! Gràcies. Què fem? Sortim? Perquè hi haurà molta gent.
Demanem al públic que es mantingui assentat a les seves cadires, si us plau, que passarà la comitiva. Demanem, si us plau, que us quedeu assentats al lloc perquè necessitem marxar amb comitiva. Tothom es quedi quiet al seu lloc, si us plau. Gràcies.
passarà a veure el mar. La mar arribava a les 6, d'aquí una hora. Estic com m'agradi, no poder dir el que penso. Deixeu-me raonar, som a multiplicar, ciència és cosa de dona. Jo sóc més que una princesa. Perquè no puc ser jo mateixa. No diguis res. Jo sóc més que una princesa. aixecar-se i construir un nou demà amb el cor ple d'esperança i l'esperit que hem renovat. Enfotem-me les banderes a les torres i als merlets i que el vent les desafiï, seguirem per sempre drets. Mai hauria imaginat un viatge com aquest
i que enmig de tot el foc descobrisc qui ara sóc. La princesa que era abans, la incertesa es va forjar i en la rosa a les mans em sento dona. Parra